Picasso i Miró van ser grans artistes i també grans amics. La seva amistat es va forjar en ple segle XX. Van compartir les seves vides, el seu art i el fil de la història. Recordem 5 moments clau de la seva història d'amistat. 1917. Connexió artística. Miró assisteix a l'estrena del Ballet Pagat, a Barcelona. Allà descobreix per primera vegada el geni de Picasso, a través dels vestuaris i l'escenografia dissenyats per l'artista. 1921. L'Ali Koch. Miró trepitja París per primera vegada i visita el taller de Picasso. Al cap de 2 mesos, exposa per primera vegada les seves obres a la galeria L'Ali Koch. Picasso adquireix la seva obra Autoretrat. 1925. Benvingut, surrealisme. Picasso anuncia el final del seu classicisme amb les 3 ballarines. Tots els artistes s'endinsen en el món del surrealisme i el seu estil canvia de manera radical. 1937. La guerra. La guerra civil ha esclatat i els artistes fan costat a la República amb 2 murals concebuts per al pavelló de l'Exposició Universal de París. Picasso pinta el Guernica i Miró el Segador, una obra avui desapareguda. 1948. La ceràmica. Miró i Picasso deixen de costat la pintura per dedicar-se a l'escultura. Es reinventen artísticament i exploren nous camins. Treballen junts en la seva primera exposició de ceràmica a Calle d'Art. 1963. Art al carrer. L'art públic pren rellevància i tant Miró com Picasso reben l'encàrrec de construir 2 figures per a la ciutat de Chicago. D'aquí neixen l'escultura Cap per al Richard J. Daley Center de Picasso i Lluna, Sol i una estrella de Miró. 1973. Homenatges. Picasso feia dibuixos i dedicatòries personals en els seus llibres per homenatge a Miró. I Miró, a la seva mort, li va dedicar una de les seves obres més emblemàtiques, Dona, ocell, estrella. La seva amistat va aconseguir transcendir la seva època i avui, Barcelona celebra el seu art i ens fa còmplices de la seva història.